Apago el llum de l'habitació. Tot queda en la fosca més absoluta. No hi arriba ni tan sols una petita claror del carrer a través de les cortines. La flameta de l'encenedor trenca la foscor. Encenc les espelmes del pastís. Em poso a cantar. Moltes felicitats, em desitjo jo sola. Moltes felicitats. La següent escena té lloc en una cabana aïllada on Greta Garbo i John Gilbert passen 3 dies atrapats per la neu. Ell no sap que aquella dona és la reina de Suècia. La Garbo passeja per l'habitació fixant-se bé en tots els objectes. En Gilbert li demana que què està fent i ella li respon: estic memoritzant aquesta habitació i passaré molt de temps en el futur gràcies a la memòria. I ell: jo t'ensenyaré el món sencer. I ella havia imaginat la felicitat, però la felicitat no pot imaginar-se. La felicitat cal experimentar-la, sentir-la, tal com jo la sento ara. Aquí es besen apassionadament i quan se separen, John Gilbert va i li diu a la Garbo: ja és prou miraculós de trobar algú per aquests paratges, però haver-te trobat a tu és massa improbable. No puc creure en tu. Ets una il·lusió. Desapareixeràs davant els meus ulls. I ara sí, bufo i apago les espelmetes. A la primera. Aplaudeixo fort. Agafo l'ampolla de xampany i en faig saltar per l'aire. Peta contra el sostre i torna a terra. M'omplo la copa. Besa. Començo a fer talls de pastís. Ets una il·lusió. Desapareixeràs davant els meus ulls.